Cròniques de Gothel. Capítol 140. Poders mentals a la gola del llop. El misteri es manté quan s'obre la trampilla del sostre, deixant pas a la negror més abissal. El coronel Douglas Arthur Mortimer dispara per il·luminar, però no veu res, quan de cop apareix un azotamentes amb una capa de poder, descendeix i ataca psíquicament el grup de l'altar amb malícia, on Alistair acaba molt perjudicat. Per la llibreria, a l'altra banda, invisible, apareix un golem metàl·lic molt gran que ataca brutalment el coronel directament. El moviment, però, ha estat arriscat, doncs entre tota la resta del grup es llença a guardar el petit assassí i acaben la feina amb velocitat. Eisenhorn, tement nous atacs psíquics hasta la porta de l'estància superior i es troba una cabra molt petita davant del gran azotamentes maleït. El paladí de la justícia intenta tirar l'enemic agafant-lo i després d'un intent infructuós aconsegueix agafar-lo pels tentacles de la boca i tirar-lo cap a baix amb tota la seva fe i pes. Cauen a poc, com amb caiguda de ploma, pensa el Hellrider. Abans que el grup pugui actuar, entra un altre golem al combat, atacant a Lucian directament. Eisenhorn cau al buit per culpa d'un atac psíquic
de l'azotament desafortunat. El Golem ataca Lucian per atac i Gorthol amb fúria renovada, però el grup resisteix ferotgement. L'azotament és relaxat al veure el seu enemic caure al buit, aprofita per baixar i atacar a tota la resta dels amics. Però no comptava amb que el coronel malferit propinés un tret certer en el tentacle de la concentració, perdent el poder de l'evitar. Caigué al costat de l'altar amb una bona sotregada. Just al caure, desapareix de la nostra vista i potser presència. Acabem amb el Golem, qui no pot resistir el nostre atac final. Rebuscant, Gorthol troba una tiara que el fa sentir millor i més descansat. Bratak, un mirall trencat, que quan el mira veu per un segon casa seva enmig del bosc. El coronel, rebuscant, troba un cap de llop de bronze i al seu costat un vial amb un líquid lila. Investigant més, sembla que la sang d'una criatura amorfa que no hem vist mai, però si està aquí, ha de ser fresca. Intentant agafar les dues relíquies, perd el casc per darrere l'estanteria, caient en un buit de perdició. Lucian troba una flauta i Alistair comença a tocar-la, però es desconcentra i no pot acabar la melodia en uns sons erràtics i estranys pel Vivaldi de l'Avern, a l'Springsteen dels Ports Grisos, al Michael Jackson de Carcosa. Movem el telescopi per moure'l a una altra part de la cova i Alistair el mira amb l'ajuda de Lucian, l'expert. Es veu moviment, però veiem tot molt fosc. Semblen criatures voladores agressives, segurament els azotamentes voladors que ja coneixem. També mirem cap al zigurat i ara sembla de carn i com si palpités, amb un camp de força verdós. Eisenhorn i Gorthol revisen el tanc de líquid verd, ple de sangoneres, s'apilen a milers. Quan ens acostem, el Redcat es mou de nou. Estabilitzem les seves ferides i l'interroguem abans de morir definitivament. Arribem a la conclusió que tot prové dels generadors. Els rebentem sense pietat i tot s'apaga, fent que les sangoneres s'aturin. El grup troba un mapa amb les connexions de l'illa triangular. Amb joia i il·lusió, veiem que el camp de força verd central s'ha apagat. Qui sap si per sempre. Continuarà.